Hola a tots i a totes, som un grup de nenes de l'Institut Fons de Llobregat de primer B i a l'assignatura de català hem fet un treball sobre si s'han trencat els estereotips sobre les dones. Aquests són els punts que parlarem avui. Primer us donarem la nostra opinió sobre els noms dels carrers d'Alcover, el testimoni de la Lolita, el poema i una carta que vam llegir i un anunci que vam veure a classe. També parlarem si s'han aconseguit trencar els estereotips a dia d'avui i parlarem de quins estereotips hi ha encara. Us direm també com podem fer per canviar-ho i per finalitzar unes conclusions. Ara us parlaré sobre l'activitat que vam fer a classe sobre els carrers d'Alcover. El primer que vam pensar va ser que no és just, ja que de noms de nois només n'hi ha 6 i de noms d'homes tota la resta de carrers d'Alcover. I si en aquella època que vam fer els carrers hi hagués hagut igualtat, això no hagués passat. L'activitat 2, el testimoni de la Lolita. La Lolita ens explica la seva vida des de petita i la vida m'explica que va estar treballant a casa de la Júlia, que actualment és al museu, i vam veure que no era just. L'activitat 3, que és el poema, tracta d'una dona que ha sigut maltractada perquè aquesta dona depèn molt del seu home. L'home és molt controlador i li pega i li fa coses que no. Ella volia marxar però ell no li deixava. Nosaltres veiem que en aquest matrimoni hi havia violència de gènere. Què pensem de l'activitat 4 de la carta? Maria Domena ens envia una carta en tot català i ella en realitat és una dona. Abans moltes dones firmaven amb noms d'homes perquè no se les discriminessi. Si una dona abans era escriptora, no se la coneixia tant com els homes. Ara parlarem sobre l'anunci que vam veure a classe. En el vídeo trobem que hi ha moltes famílies que intenten evitar aquest problema d'estereotips i l'estratègia que expliquen aquesta família és que a la nena de petita sempre li han regalat pilotes i al nen nines, i diu que això afecta perquè ara la nena juga a futbol i el nen amb les nines. Però trobem a posar-ho en el pare i la mare, ja que en tot el vídeo parla el pare i la mare està callada al costat intentant no molestar i quan intenta afegir algun comentari ho fa molt fluix intentant no interrompre el pare. Hem aconseguit trencar els estereotips, doncs en aquesta època encara hi ha estereotips i no hem aconseguit trencar-los, perquè hi ha gent que pensa que els colors, la roba tenen gènere i que cada dona pot fer el que vol al igual que l'home. I aquests estereotips s'haurien de trencar. No hi ha res fet per nois ni per noies, cadascú vesteix, pensa, treballa com vol i per culpa d'aquests estereotips que ens ensenyen des de ben petits no es poden trencar. Ara us parlarem sobre quins estereotips hi ha ara. Primer són els colors. Sempre s'ha dit que el rosa és de dones i el blau és d'homes. I això és mentida, o sigui, no tenen gènere els estereotips. El rosa també pot ser d'homes i el blau també pot ser de dones, o sigui, no. Després tenim els esports, que el futbol és d'homes i les dones no hi poden jugar o abans, antigament, no estava tan vist. En els esports també tenim el ball, que sempre s'ha dit també que és de noies, quan a temps d'ara hi ha molts nois que també ballen. També en la roba, per exemple, a l'institut els nois van amb pantalons per aquí i les noies sempre han d'anar amb faldilla obligadament. I els colors també tenim un exemple, que és que quan entres en un restaurant i vols anar al lavabo, doncs tu veus que la porta és rosa i ja saps que una dona haurà d'anar allí. I si és blau haurà d'entrar un home. I també en els videojocs tenim a la Play tot això que normalment juguen sempre els nois i també poden jugar noies, però no se l'han vist. I a les pentinats o les maneres de pensar també, i a les vehicles dels transports, que és com els treballs, que normalment a dia d'ara hi ha moltes noies que són camionistes, però antigament sempre eren nois. Què podem fer per canviar això? Doncs si la societat d'ara es conscienciés que hem d'evitar els estereotips, això faria que talléssim la cadena, ja que faria que el seu futur, és a dir, la gent jove o els nens petits, no tinguessin aquestes idees sobre la vida que ens envolta i el món. I després també hem d'entendre que no hem de ficar etiquetes ni de classificar ningú. Com a conclusions, hem tret que avui en dia encara hi ha estereotips i això s'hauria de canviar i intentar trencar-los. Ho hauríem de canviar de la manera que us hem explicat abans i sense classificar la gent pel seu sexe. Esperem que us hagi agradat el nostre treball.